Bueno, avui toca Premi Compartit. Els millors vins blancs, Un Exaquo. Exaequo. Avui tenim feina. Acompáñame. Passaroles Brisat és el millor vi blanc de la guia de vins de Catalunya 2020. Sí, podré plorar, tio. M'ha costat reaccionar. És un tòtem del món del vi, encara que ella no exerceix això. Primer he pensat, hòstia, en sèrio, vols dir? Vull dir, jo amb un vi blanc. Fa anys que toco el blanc, però clar, sempre l'he tocat en petit, no? Com no sé, per casa, per mi, per nantros, no? I no he sigut mai una cosa d'exposició pública, no? I he sigut com, hòstia, en sèrio? El Brisat del Coster és el millor vi blanc de la guia de vins de Catalunya. No m'esperava res de tot això. Home, clar que em fa il·lusió. Per ser partícip, bueno, de crear aquesta entitat de vins de Catalunya. Per això és un dels llocs on presentem els vins. Te gratifica, t'ajuda i te dona aquesta xispa que a vegades aquest any fa falta. Qualsevol reconeixement de casa, que a mi em sembla que és el que més costa, no? A mi em fa especial il·lusió. Que és d'aquí, no? Que és algú del territori, valorar els vins que estem fent. Me fa molta il·lusió,